Bé, com vos dia, comencem esta roda de premsa d'avui. M'acompanya el primer tinent d'alcalde, Enric Roig, i també, en aquest cas, Domingo Tomàs, per un tema que en parlarem a continuació de la seva regidoria. Però, en primer lloc, l'objectiu d'esta roda de premsa és poder-vos explicar i actualitzar quina és la situació de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús. En aquest cas, sabeu que vam tindre i vam detectar un brot la setmana passada pel que feia a diferents professionals. En aquest cas teníem 3 professionals del centre més 3 pacients, 3 malalts que estaven afectats i que per tant donaven la xifra de 6 persones que estaven afectades per Covid a l'Hospital de la Santa Creu de Jesús. I el que us volem explicar és, en primer lloc, hem fet 750 proves a l'àmbit de l'hospital entre pacients, treballadors i també els residents. Sabeu que dintre de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, més enllà de les plantes pròpies de l'hospital sociosanitari, hi ha també una residència municipal i en aquest cas, d'aquestes 750 proves, ens han sortit totes elles negatives, excepte el que us hem dit que vam detectar el divendres i que ara en parlarem també dels següents. Avui tenim 554 nous resultats negatius que s'acumulen i per tant ja tenim les 750 proves, com he dit abans, i a hores d'ara també dir-vos que estem al voltant, ens falten uns 45 proves per fer. La major part de la gent que queda pendent són treballadors i treballadores que es troben de vacances o que no estaven en aquest moment fent torns i per tant són també els que han quedat per al final. I a banda d'això, i també per precaució i també per estar tots més tranquils, tot i estar a un altre centre, a un altre edifici, iniciem també les proves a tots els usuaris, a tots els malalts que van a fer nefrologia, que són al voltant de 150 proves més que també portarem a terme al mateix centre de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús. A banda d'això, com vos dia, partíem que el divendres us explicàvem que teníem 6 pacients, 6 positius, comptant els 3 professionals i els 3 malalts, i avui, després del cap de setmana, hi tenim present també que malauradament ha mort un dels pacients que tenia Covid, però que era un pacient també de pal·liatius, per tant també estava ja en un moment molt greu a nivell de la seva vida i també a nivell de salut, perquè com dic estava a la planta de pal·liatius, i tenim present també que tenim un nou pacient que es va detectar positiu i tenim avui mateix una derivació que ens ve també per a pal·liatius de l'Hospital Verge de la Cinta. A més d'això, tenim 3 germanes de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús que han donat, 3 germanes que estan al convent de la Consolació, de les quals hi ha relació amb una professional que treballa a l'Hospital de la Santa Creu de Jesús i per tant fan un total que a dia d'avui de 10 persones entre professionals i també entre germanes que estan al convent i els mateixos malalts de 10 positius Covid a l'entorn d'aquest brot que tenim a l'hospital, que hi hauria un, que en aquest cas és la que ens deriven des de l'Hospital Verge de la Cinta, que no pertany a aquest brot, sinó que ja ve des d'avui a l'Hospital de la Santa Creu de Jesús derivada de l'Hospital Verge de la Cinta, per tant no ve d'aquest brot que es va produir i que s'està produint a l'Hospital de la Santa Creu de Jesús. A banda d'això també, un dels fets que estem analitzant és les aigües residuals. Sabeu que us vam explicar fa pocs dies que engegàvem aquest sistema. Hem pogut detectar també la càrrega viral de Covid a través també del sistema d'aigües i durant la setmana s'incidirà i es faran més proves molt més sovint de les que teníem previst per tal de veure també com evoluciona en aquest sentit les aigües i per tant veure també si continua havent càrrega, que ha disminuït de forma substancial del divendres fins a l'última anàlisi d'aquest cap de setmana. Per tant, a partir d'aquí el que sí que hem de dir és que, com us he dit, continuem fent totes les proves que ens queden i, evidentment, continuem amb la residència tancada a l'accés a nivell d'usuaris de fora, també amb el que és restringides les visites a nivell de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús i, per tant, continuem prenent aquestes mesures mentre no estem en una situació que millori i que, per tant, poguéssim tornar a obrir el centre a les visites externes. Evidentment, demanem molta comprensió a les famílies, els tenim en contacte amb
amb els malalts. Tornen a ser moments difícils i complicats i jo també voldria, i aquí com a alcaldessa, però també com a presidenta de l'hospital, demanar a tothom molta responsabilitat i també agrair tota la feina feta pels mateixos professionals, per tots els treballadors i treballadores de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús que es tornen a trobar en un moment complex i que estan actuant com sempre hem fet amb tota la professionalitat per a poder tirar endavant aquest moment difícil que ens hem tornat a trobar i que esperem que en pocs dies també quedi resolt. Totes les persones que són positives, excepte, evidentment, aquella gent que està ja a pal·liatius, que, com us dic, ja tenen unes altres malalties que els feien estar allà o els fan estar allà perquè ja estan en un tram final de la seva vida, estan estables, estan a casa i, per tant, no són pacients que preocupi la seva salut pel que fa a tenir i a ser positius de Covid. Teniu alguna qüestió d'aquest tema? Núria, no et sentim. Un dels pacients deia, ara sí? Sí. Un dels pacients que va donar positiu per Covid has dit que ha mort, no? Sí. Ha mort i crec que avui, està passada nit, però avui sí, ha mort, però clar, en tot cas és el que dèiem, estava també a la recta final de la seva vida i no podem tampoc assegurar-ne que sigui per la mateixa Covid, sinó perquè realment ja estava a pal·liatius en un moment complicat. Perdona un segon que no t'he sentit, pots treure l'aire? Perdona un moment, Pots pujar la veu, està al tope? Vale. Pots tornar a repetir, Núria? Sí, no deia que, per aclarir-ho, de les 10 persones que són positius de Covid a l'Hospital Verge de la Cinta, a l'Hospital de Jesús, s'inclou el que ve de l'Hospital Verge de la Cinta. Sí. S'inclou perquè com el derivaran avui al matí ja l'hem inclòs, per tant aquesta persona tampoc la podem incloure dintre d'aquest brot ni d'aquesta relació perquè no en té cap absoluta. El que passa és que a hores d'ara, si fem un balanç també de tots els que tenim a nivell d'hospital o de convent, perquè les germanes estan al mateix convent, no estan a l'hospital, no estan ingressades, dona un total de 10 persones. D'acord? O sigui, en total del brot de l'hospital serien 9, és aquest derivat de... Sí. Tenim el coneixement que ens va fer arribar des del Departament de Salut, que com sabeu es pengen totes les dades i ells donen el compte. Ens van dir que hi havia una família de 6 persones, si no m'equivoco, de les quals havien sortit positives i que estaven fora de la ciutat i que a més estaven estables. És a dir, no estaven ingressades, sinó que estaven a Tarragona en un centre per tal de poder-les aïllar de la resta de la gent que vivia al seu domicili. Però tot això ja ha sigut el Departament de Salut qui ho ha portat a terme. I són epidemiologia qui determinarà les relacions que poden tindre aquestes mateixes persones. Alguna qüestió més? No? Doncs canviem de tema, però que va molt relacionat, perquè, com sabeu, ens vam veure obligats a suspendre al seu moment la Festa del Renaixement, ens vam veure obligats també a suspendre activitats que es portaven a terme al llarg del mes d'abril, maig i juny, a canviar formats i fer formats més reduïts i amb aforaments molt controlats i limitats pel que fa a les activitats que hem portat a terme aquest estiu i també amb la mostra de jazz, però ens quedava pendent dir què fèiem amb les festes de la Cinta de l'any 2020. Sí que vam prendre una decisió, que la vam prendre ja cap al, si no m'equivoco, finals de maig, primers de juny, que va ser establir
que no hi haguessin pubilles, enteníem que era un risc important haver de fer una despesa també econòmica molt important per a les famílies i fer front a aquesta despesa amb la incertesa de si al setembre podríem o no podríem fer les festes i tal com les coneixíem. Això també ja es va explicar al seu moment i totes n'eren ja coneixedores de que totes les pubilles d'enguany passaven a les pubilles de l'any que ve, passarien a ser pubilles de l'any que ve juntament amb les de l'any 2021, però ara ja crec que ja és el moment i per això també m'acompanya el regidor de festes, Domingo Tomàs, de vista l'evolució que està passant aquesta malaltia, que ens pensàvem que aquests brots i que la situació que tenim ara la viuríem d'acord amb el que ens havien fet arribar els experts, sempre partint de que és una malaltia que no sabem com evolucionarà ni què passarà, però que ens imaginàvem que tot això que està passant ara ho tindríem més cap a la tardor-hivern, veient que això ens ha passat ara, que tenim al país una situació en algunes ciutats molt complexa, amb llocs que estan confinats, amb el que està succeint al Segrià, el que està succeint al Barcelonès o a la ciutat de Figueres, per exemple, el que hem decidit és que suspenem les festes de la Cinta tal com les coneixem. Sabeu que nosaltres sempre hem fet unes festes de la Cinta molt participatives, amb moltíssima gent, molt populars, tot gratuït, amb uns entorns on pogués vindre tothom. Ara enteníem que això no és possible i que, per tant, no podem fer les festes com les coneixem i, per tant, anunciem també aquesta suspensió tal com coneixíem i, evidentment, sí que ho celebrarem perquè la Cinta és la Cinta i és la nostra patrona i, per tant, celebrarem la Cinta a totes les cases, evidentment. També a l'Ajuntament farem algun acte simbòlic, algun acte que mantinguem la seguretat, que recordem també que és la Cinta aquell cap de setmana i, per tant, podrem també celebrar-ho amb la nostra família i amb els nostres amics, però sense tindre actes ni concerts ni llocs on poguéssim afectar a la seguretat de les persones. En tot cas, també se'm comunica que hi haurà, i ho hem estat parlant també amb el Bisbat, hi haurà la missa estacional, es portarà a terme, es faran també diferents misses al llarg del matí per tal de poder donar cabuda al màxim de gent. Les misses estaran establertes amb un sistema d'aforament i de distància, com han fet també fins ara, però en tot cas la missa estacional de la Cinta es portarà a terme, sí que no es portarà a terme la processó, i en tot cas és la situació que ens ha tocat viure. Sabem que la situació és complexa, no sabem com evolucionarà de cara al setembre, però sí que enteníem que ara ja era moment de prendre una decisió perquè, evidentment, tot això també va lligat a uns contractes que s'han de tindre en compte, que s'han de formalitzar i que entenem que per seguretat de tothom ara el que tocava era poder fer unes festes que recordessin que estem a les festes de la Cinta, per tant hi tindrem activitat al carrer, però no podem fer aquelles festes que nosaltres fem tots els anys, que són festes amb molta gent, amb concerts grans, amb espectacles, amb agrupació de moltíssima gent i concentració de molta gent al mateix lloc, perquè entenem que això no seria responsable. A banda d'això, també dir-vos que ho hem parlat, a banda de, com us he dit, que hem estat parlant amb el Bisbat, també hem parlat, hem tingut reunió, m'he reunit jo mateixa amb el regidor de festes, amb les penyes, que també ho han entès perfectament. De fet, ja també venien amb la mateixa proposta, entenen que el circuit de penyes tampoc el podem fer tal com el coneixíem, perquè és que realment suposa no poder mantindre les distàncies ni poder fer el que coneixem com un circuit. Per tant, també a elles els agraeixo, a les penyes i als penyistes, que hagin tingut aquesta comprensió i que realment també hagués sortit d'ells el fet de poder-ho suspendre, perquè entenen que no es pot celebrar i que ara el més responsable és fer això. Teniu alguna pregunta, alguna qüestió? No? Doncs moltes gràcies i us seguirem informant si tenim novetats respecte a com evoluciona aquests casos al mateix hospital. Moltes gràcies.